empresa gràfiques vàries, constituïda l'any 18 pel meu avi, soc tercera generació. La nostra empresa està constituïda per un grup humà d'unes 90 persones i amb un nivell de facturació de 10 milions d'euros. Estem molt focalitzats en el sector dels vins i caves. De fet, estem a la regió del Penedès i, per tant, doncs, per ubicació natural, doncs, és el nostre mercat natural. També en temes d'exportació, doncs, també en el sector de vins, caves, licors, és el que estem potenciant de venir de l'exportació. Tant a nivell formatiu com a nivell d'internacionalització, hem gaudit del recolzament de la cambra, sobretot tenint en compte que, per proximitat, la tenim a Vilafranca del Penedès, doncs ens és molt pràctic poder fer doncs, qualsevol tipus de curs com així hem anat fent, tant en temes també de medi ambient i d'altres sectors com les 5S o altres tipus de cursos. Si vols solucions per la teva empresa, fes-te soci del Club Càmera. Nosaltres ja en som.